Adéu a tots, comencem aquesta diada de Sant Jordi tan especial. Ho farem dedicant-la al nostre company Jaume Caral, que malauradament ens ha deixat aquest diumenge passat. Començarem també per agrair a tots els escriptors, autors, artistes, músics, editors, il·lustradors que han participat en aquesta diada de Sant Jordi a través de les nostres xarxes socials. Donar les gràcies també a tots els qui hem demanat i que no han pogut participar, perquè els llibreters aquests dies els hem demanat molts vídeos, moltes lectures a través de les xarxes. Aprofito el vídeo per agrair també a tots els amics, clients, familiars que han donat suport a la llibreria a través de comandes, de mails, de simplement missatges de suport, perquè això ens ajuda molt a continuar. I doncs esperem que pugueu disfrutar des de casa de la millor manera possible aquest Sant Jordi confinat que us proposem i que comença ben aviat, a partir de les 10, amb les paraules de Joan Lluís Lluís, un dels nostres escriptors d'aquí, Catalunya Nord. Que tingueu molt bona diada de Sant Jordi i sobretot cuideu-vos.